c'est magnifique, c'est magnifique. Le pays où il y a la nostra langue qui est dit parlata, qui est l'Occitanie, l'idéal. Avui és un dia molt important a nosaltres a la Val d'Aran perquè reivindicam la nostra llengua, la llengua que compartim amb vosaltres, d'Occitània. Perquè no sé caules de ben que en occità, en gascús, però celebram la nostra llengua, reivindicam que s'hagi de parlar tots també la nostra llengua, s'hagam de mantenir-la entre tots nosaltres. El camí recorregut de l'aranès a Condà de 1994 en Chiauel ha estat marcat per una gran evolució en son reconeixement institucional e per l'esforç col·lectiu en revitalitzar-lo. Més la seva transmissió natural i l'usatge social encara són febles. Per exemple, jo soc un pie a Val d'Aran, totes les comunicacions, la nostra llengua principal és l'aranès. A la vegada, jo penso que les institucions del govern d'Aran han de mantenir la llengua, que en les institucions, en les coses oficials, primer sigui l'aranès i després siguin els altres idiomes, perquè si no, no vam poder mantenir la nostra llengua, la nostra identitat, i per lo que s'ha de lluitar. Demanam a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals més presència de professionals en TV3 en Catalunya Ràdio, en una programació estable pendent tot l'any. Que té la llengua, té la clau. Al final tot hi ha massa, tot hi és passat, tot hi és terços de Naval. Has caminat, tio, o no? No ha caminat pas, no ha caminat pas. Toute la journée ce qu'il y a en Val d'Aran. Il y a poscat de frontières en nosaltres, que són just darrere aquí a aquesta muntanya, són de la Val de Centen, al delà de Sant Just, aquí, i que venim per mantenir tota aquesta llengua, aquesta cultura, i a més els amics que canten, que dansen. Quem federa tu dentro della lingua, che veroi deve chiacchierare, che veroi. Lo joins assim, che n'hi ha qui parlano quattro lingue, che parlano il francese, il castellano, il catalano e l'occitano tutti a casa. Quattro lingue a 10 anni o 12 anni, e che è normale, e che sono mondi che sono diversi. Cerebla deja una mezcla entre la pasem i la cursa aranesa. Jo crec que seria molt polit, sí, també augmentar relacions, no? Créixer la nostra llengua a tot el país. Per Occitània, per Occitània. El país seguir a flu. Atau, bastim, estimam el nostre país, Aran. Visca Aran
visca la seva llengua, Però si visca Occitània i vam mantenir la llengua. Vau mantenir la llengua.